T'has sentit ferit psicològicament a la feina? Hi ha cap company o companya que mostri una posició de poder desmesurada sobre tu? Hi ha conductes que et causen estrès o angoixa? Això podria ser assetjament psicològic laboral. Es tracta d'una violència psicològica exercida a l'entorn laboral per persones amb les quals es comparteixen tasques o espai. Vols saber com es poden identificar aquestes conductes? Si tenen com a objectiu perjudicar la salut física o psicològica d'una persona, si segueixen cap patró que es manté en el temps, si segueixen cap escalada d'intensitat i si mostren una posició de poder diferenciada envers un inferior jeràrquic, envers un superior o entre companys i companyes. Això sí, aquestes violències no s'han de confondre mai amb conflictes interpersonals, una situació d'estrès per canvis en l'organització de la feina o a l'empresa o amb les crítiques constructives i les actuacions que corresponen a la supervisió. L'assetjament psicològic laboral és una violència que cal erradicar pel bé de la salut de les persones treballadores i de l'organització. I entre tots ho podem evitar. Com ho podem fer? Avaluant i prevenint els riscos psicosocials per minimitzar una possible situació d'estrès. Establint un sistema àgil, accessible i efectiu de gestió de conflictes i creant un protocol específic de prevenció i un procediment per abordar un possible cas d'assetjament psicològic laboral. La direcció de l'empresa ha de redactar aquest protocol amb la participació dels agents socials. Si ets empresari o empresària, informa't sobre com es poden prevenir aquestes conductes i aconseguir una empresa lliure de violència. O si et sembla que pateixes assetjament psicològic laboral, demanen informació i assessora't per activar el protocol al teu centre de treball. Entra al web de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i informa-te'n. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.